Hola, molt bona vesprada. Estem així en la platja de Gandia, ja veuen, davant de l'Hotel RH Bairén en Spa d'esta magnífica platja de Gandia en primera línia. Hem vingut fins així perquè és el test de magazín. A Telesafor avui es volem parlar d'un mercat emergent, l'agricultura ecològica. I és que la nostra comarca i Comunitat Valenciana suposa un percentatge important del conreu en l'àmbit ecològic pel que fa al conjunt del territori nacional. Parlem d'aquesta qüestió i recordaran que no fa molt vàrem parlar d'aquest tema en este grup Radio Gandia motiu d'una visita per a recolzar de forma institucional el conreu ecològic, en concret el conreu d'arròs ecològic, a una finca en el terme de la Marjal de Pego Oliva. Doncs bé, una de les persones que varen assistir a aquesta visita concretament era la finca Rincón del Rosario. Era el president del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, que ens acompanya Vicent Faro. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, un tema interessant. Parlem d'un mercat emergent, perquè afortunadament és així, un mercat emergent, l'agricultura ecològica, per els beneficis que té per a tota la societat en general. Sí, jo destacaria precisament això que dius. L'agricultura ecològica és una manera de fer conreu, és una manera de fer conreu respectuosa en el medi ambient i això suposa que és conscient de la realitat social i després també la producció d'uns aliments que són, diguem, cultivats d'una manera especial, sense utilitzar productes de síntesi química. Això, clar, és la diferència respecte al conreu convencional o químic, com m'agrada dir a mi. Des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana es treballa i es fa el seguiment amb anàlisi estadístiques del que són les persones implicades en el conreu ecològic, de la superfície que es destina a aquest tipus de conreu, segueixen molt al detall i treballen per a veure com és l'evolució d'aquest tipus de conreu ecològic. A més, és inevitable seguir el conreu i seguir l'evolució del sector. Tu pensa que el Comitè d'Agricultura Ecològica és l'entitat que certifica tota la producció ecològica que es fa a la Comunitat Valenciana. Clar, com té les competències transferides, la Comunitat Valenciana, la Conselleria d'Agricultura és la que té la competència en la certificació. Per tant, ella delega en un organisme de dret, diguem, un organisme públic de dret privat. És a dir, aquest organisme és el que té que certificar tots els productes que es fan en agricultura ecològica, en ramaderia ecològica, en piscicultura ecològica, tots els productes que es fan s'elaboren, s'importen, s'exporten, tot allò que es fa en agricultura ecològica i en ramaderia ecològica a la Comunitat Valenciana. Vicent, aquest model de certificació pública és el millor sistema de treball per allò d'optimitzar la gestió de recursos, no? Efectivament, Conselleria delega en un organisme privat però de dret públic i en això insistix, és una entitat, diguem, pública. La certificadora perteneix a la Conselleria. El que ocorre és que el comitè es gestiona des dels propis fons de lo que es certifiquen, del pago de la certificació dels seus operadors. Una volta ahí, aquest comitè, és públic perquè tots els seus comptes són públics, la gestió s'accedeix a la gestió per eleccions, és a dir, jo he accedit a la presidència en novembre per eleccions democràtiques entre tots els operadors i, efectivament, tenim un període de 4 anys de gestionar aquest ent públic. Parlem de transparència absoluta en aquesta gestió, en aquesta manera de treballar. Comentava jo al principi, Vicent, aquesta presència important de la Comunitat Valenciana en l'àmbit pel que fa al volum de facturació. Una dada molt concreta. Parlem de les xifres del 2020, que són les últimes que estan registrades. La Comunitat Valenciana va facturar el 2020 poc més de 626 milions d'euros i això representa
el 19,6%, quasi el 20% del total del volum de facturació nacional. És un percentatge important. Sí, és un percentatge important, efectivament. Ens trobem la Comunitat Valenciana dins de l'àmbit nacional. Pues anem a veure, som la quarta potència, diguem, dins de l'estat espanyol en quant a superfície a certificar, la tercera en quant a empreses implicades en el sector agroalimentari i la primera en empreses de producció vegetal. O sigui que som una entitat o un sector creixent, molt creixent, i que també dins d'aquest tipus d'agricultura o de producte que es fa, pues, som líders, diguem, dins de l'estat espanyol. Ha comentat la primera en producció vegetal. En transformació de productes vegetals, sí. En empreses que es dediquen a transformació de productes vegetals. Jo suposo que això no ha sigut sempre, aquest lideratge no ha sigut sempre. No ha sigut sempre. Tu pensa una cosa, Andalusia és una comunitat autònoma molt gran, molt extensa i amb molts productors. I també n'hi ha moltes empreses implicades en el sector. El que ocorre és que la Comunitat Valenciana, de fet, ja el dic, som líders en emprendedorisme, diguem, dins del sector. També sempre hem sigut líders en això, tradicionalment en l'agricultura i en el tema de vendre fora, exportar, idear sempre tècniques noves en fer productes diferents i vendre. Pel que fa a l'interès dels llauradors en aquest tipus de conreu ecològic, afortunadament podríem dir que incrementa el fet de que se sumen més llauradors a l'agricultura ecològica. Bueno, no acaba d'entendre... Sí, cada vegada hi ha més llauradors que opten per la producció ecològica en el nostre territori. Va incrementant aquesta consciència, podríem dir. Sí, bueno, tots sabem, i si estàs un poc al tanto de les notícies, veuràs que enguany, a nivell de la Comunitat Valenciana, la citricultura està tocant fondo, han hagut una crisi molt important, i afortunadament, dins del sector ecològic, estem arrastrats per l'agricultura convencional, però això no vol dir que nosaltres no sobrevivim dignament dins del sector. Fem un producte, diguem, de qualitat específica en quant al tractament, a la sostenibilitat, a la qualitat d'aquest producte que podem certificar i dir que realment no s'utilitzen productes fitosanitaris de síntesi. I això ho podem dir de forma molt orgullosa. Ja el dic, això dona una qualitat diferenciada. De fet, estem dins de les denominacions o les entitats de qualitat diferenciada de la Comunitat Valenciana en quant a productors. Estan les denominacions d'origen, però està el Comitè d'Agricultura Ecològica com la denominació d'origen diguem, ampla de tots els productes. Jo no sé si hi ha una major presència dins d'aquesta manera de treballar, la producció ecològica, l'agricultura ecològica, agricultors joves, més majors, el perfil en quant a edat. Bueno, a veure, tu em veus a mi, no? Sí. Jo no soc jove, jo ja soc major, tinc 60 anys, i bueno, jo porto en l'agricultura ecològica des de 2006, certificant. Però també és veritat que és un sector on s'acosta molt la gent jove perquè, en principi, tens que portar un control exhaustiu d'allò que fas, en un quadern de camp, en unes factures correlacionades en tot el que produeixes. Això també exigeix que tingues manejo de noves tecnologies i, per una altra banda, també la gent jove està molt més conscienciada en el medi ambient, en fer una agricultura sostenible, una ramaderia sostenible i preocupada per el medi ambient. La ramaderia i l'agricultura ecològica el que fan és no aportar contaminants, sinó tot el contrari, reduir la contaminació i augmentar la biodiversitat, tant a nivell de plantes, d'animals, d'insectes, de tot.
Ahí podem parlar d'edats, perquè hi ha una mitjana, no?, d'edat. Sí, la mitjana d'incorporació sí. a l'agricultura ecològica en xifres del propi comitè i transparents totalment són 48 anys. Es pot semblar ja de certa edat, no? Però hem de comparar-ho. Sí, podem comparar perfectament l'agricultura convencional i veiem que l'edat mitjana d'incorporació a l'agricultura convencional són 64 anys. Per tant, hi ha una diferència abismal. I també la presència de les dones. Sí, això anava a dir-li, perquè comentava jo al principi que vostès, des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, les estadístiques són importants per veure l'evolució i en base a aquestes dades actuar, no?, prendre decisions. Vostès ja han enregistrat que en el 2019 eren un 24% de dones 24%, i el 2020 ha passat del 24% al 31%. Són 7 punts per damunt. Això és important. Sí, és important. Les dones estan incorporant-se al cultiu ecològic com a emprenedores i com a productores i com a directores d'empreses i com a qualsevol llaurador més. És a dir, es pot fer agricultura ecològica sense diferència de sexe i això és important. Tant és un sector emergent que coparticipa molt en la gent jove i que no té discriminació de sexe ni d'edat. Així és. Estem parlant des de la part de la producció, però parlem del part del consumidor, del consum. Jo suposo, no sé si vostès també treballen, es fixen, no?, en aquesta part del consum. Clar. Hi ha cada vegada un major nombre de consumidors que opten per els productes ecològics, tot siga dit també, malgrat els preus finals de cara al consumidor. Bé, jo vaig a dir-te dos cosetes. Primera, una, que sí que ens preocupa el consumidor, perquè volem que el consumidor accedisca al producte ecològic d'una manera ampla i que siga a un preu raonable i just. En aquest sentit, dins del Comitè d'Agricultura Ecològica, emparats en el primer pla de producció agroecològica, vam fomentar moltíssim tot el que era el coneixement per part de la societat, un consum intern i un consum extern, però, fora de l'estat espanyol es consumeix. Sí que volíem potenciar molt el consum intern, tant en la Comunitat Valenciana com a nivell estatal. S'ha potenciat i s'ha pujat. De fet, la prova la tens que cadenes de supermercats, tant nacionals, tant de la Comunitat Valenciana com internacionals, tenen en el seu lineal productes ecològics. Productes ecològics que molts d'ells es produeixen en la Comunitat Valenciana. Per altra banda, sí que n'hi ha que fijar-se molt que aquestes cadenes de supermercats han optat per aquest producte perquè el consumidor sí que el demana. I en tercer lloc, és a dir, si aquestes cadenes de distribució d'aliments, com no diré marques, però tots les coneixem, tenen la seva línia de producte ecològic pròpia, la seva marca pròpia, vol dir que és una tentació per a ells entrar en aquesta línia de producció i també això aconsegueix abaratar preus. Però també el dic una cosa, produir en agricultura ecològica és més car que produir en agricultura convencional. Primer, no podem tirar herbicides. I entonces la brossa com la llevem? Pues la seguem. I la seguem en un tractor. Bé, utilitzem la tècnica, però nosaltres no podem tirar herbicides, perquè l'herbicida contamina la terra. Bé, després anem a veure plagues, tot el món sentim que enguany el cotonet, que és que el cotonet a les parcel·les que tenen agricultura ecològica no va. Sí, clar que va, però anem a veure, i nosaltres no tenim productes fitosanitaris tan forts com té l'agricultura convencional i també es queixen que no tenen productes. Per tant, nosaltres què fem? Nosaltres treballem molt en la prevenció, molt en la nutrició i també
patim els defectes o les accions de les plagues. Això no vol dir que no les patim, però també voldria llançar una idea a tot aquest consumidor que gasta productes ecològics, que diu, és que tenen defecte, estan un poquet així lletjos. I jo sempre li dic a la gent, mira, si tu fores un insecte i estigueres enmig del camp i tingueres que menjar-te una fruta i les tens totes davant de tu perquè no tenen preu, tu tens totes les frutes, quina triaries, la millor o la pitjor? Pues entonces és evident que els insectes tenen preferència per les millors frutes i aquesta taqueta que té d'un trip o d'un cotonet és que vol dir que aquest fruit té una qualitat. Així és. No, i moltes vegades la producció tradicional s'obsessiona en allò de quan més lluentes estiguen, per exemple, les taronges, millor l'aspecte exterior. Efectivament. Independentment de com estiga per dins. I això és un poc absurde. Clar, evidentment volem que el producte siga de qualitat, que te'l pugues menjar en tota la garantia de que no té res de síntesi química. I això te pot donar una certificació, com en aquest cas, la certificació del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Així és. Però també volia afegir, és dir, no sols mos quedem en certificar, perquè també podrien preguntar-nos molts. Bueno, clar, vosaltres certifiqueu i sou els amos, vosaltres certifiqueu el que voleu. Bueno, no contents en això, tenim una entitat nacional d'acreditació, com es diu ENAC, que acredita que els nostres processos segueixen la normativa europea i no se n'ixen ni un pelet. Per tant, nosaltres, a banda de la nostra acreditació pròpia de certificació, tenim una acreditació externa, com és ENAC, que ens certifica tots els anys, tenim que passar aquesta auditoria per a que ens acredite. Així és. Estem ja a la recta final d'esta xerreta, Vicent, i no voldria jo deixar de fer referència al principi aquesta visita que fa unes setmanes van realitzar a la finca Rincón del Rosario, a la Marjal Pego-Oliva, per a donar suport des de l'Ajuntament d'Oliva amb el regidor Miquel Domènech, regidor d'Agricultura, i també des del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, una finca propietat de Francisco Ruiz de la Torre, per a donar suport al conreu de l'arròs ecològic i al territori agrícola. Era important aquesta visita perquè també l'arròs ecològic té una presència destacada en el nostre mercat. Mira, bueno, ara veuràs. La qüestió és que jo vaig optar a la presidència del pleno del Comitè d'Agricultura Ecològica, del pleno de l'òrgano de gestió, és a dir, el que gestiona, perquè també veiem precisament que la Comunitat Valenciana, líder en arròs i en cítrics, en agricultura ecològica, malauradament, no som líders en arròs. Total, a dia d'avui, sols hi ha un productor d'arròs ecològic en tota la Comunitat Valenciana. I bé, nosaltres hem anat a apoyar a la finca del Rosario perquè és una de les finques que treballen en arròs ecològic i és la que està produint a dia d'avui el poquet que es fa en arròs ecològic, a banda un altre xic que està en el saler, el que és, diguem, l'Albufera. En la part de l'Albufera, que també té una parcel·la en arròs ecològic. Però, ja el dic, dos productors en tota la Comunitat Valenciana. La finca del Rosario està optant per aquest tipus de conreu, és una finca que és de la Safor, jo soc de la Safor, té part de terme en oliva, part de terme en verger i en dénia, i vam anar a visitar-lo precisament per donar-li suport i volem que l'arròs ecològic es busque en la Comunitat Valenciana i es puga triar, que no tinguin que anar a comprar. Jo no dic que els arrossos ecològics de Tarragona o de Calasparra siguin roïns, però jo prefereix gastar els de casa. Bueno, crida l'atenció, no?, el per què, en comparació, en el cas de l'arròs ecològic en concret, per què aquesta baixa producció en el nostre territori pel que fa a l'agricultura ecològica en general. Sí, bueno, el conreu de l'arròs no és fàcil, és molt complicat. Tu penses que és una planta que està
en àuia constantment, en un lloc on li pega el sol i n'hi ha nutrients. És una terra molt fèrtil, sempre solen ser en marjals, en terrenos turbosos, que la terra és molt fèrtil i entonces, clar, ahí el problema de brosses adventícies, nosaltres no li diem males brosses, li diem brosses adventícies, competeixen molt en la planta de l'arròs i, clar, això fa que siga més complicat. També el tema de fongs. El fong ataca molt a l'arròs, pensa que és una terra que sempre està prou temps inundada i l'atac de fongs com pediculària fa estragos en el cultiu. Però, de fet, sí que n'hi ha varietats resistents i varietats que tenen, diguem, són més rústiques i que també hem fet alguna visita a l'estació experimental de Sueca, que està fent també uns estudis al respecte de conreu ecològic en arròs, i en base a ells estem utilitzant els seus estudis i les seues investigacions, si cap, per a millorar el cultiu del conreu de l'arròs ecològic, clar. Però tot i això també, per acabar ja en un aspecte més positiu respecte a l'arròs ecològic, també tinc entès que en el nostre territori, la marjal Pego Oliva en concret, la qualitat, junt a altre espai, que també són paraules majors, la qualitat és superior. Sí, s'ha detectat que les qualitats en les aigües impliquen la millor qualitat en l'arròs i està clar que l'arròs més, diguem, net de qualsevol substància tòxica en tota Espanya, la Universitat de Miguel Hernández d'Alacant ha fet els estudis, l'arròs amb més qualitat, més lliure de tòxics de tota Espanya era el Coto de Doñana i el de la marjal de Pego Oliva, tan pròxim que el tenim. Per tant, jo dono suport a tots els arrossers de la marjal de Pego Oliva que estan fent un arròs de molta qualitat. També han recuperat una varietat extingida dels anys 60, es va deixar de conrear, la varietat bombón, que no és la bomba, és la varietat bombón, és específica d'esta zona, que el banc de llavors de Sueca, de l'IVIA de Sueca, de l'estació experimental, la tenia, l'ha guardat durant molts anys perquè no es perguera, precisament, això és la seva labor, i aquesta varietat, Vicent Domínguez l'ha recuperada i l'ha posat a l'abast de tots els llauradors de la marjal de la marjal i de tota la comunitat valenciana que vulguin utilitzar aquest tipus d'arròs, aquesta varietat d'arròs, que era originalment, diguem, que estava molt ambientada en la marjal de Pego Oliva. Bombó ha dit? Bombó. Bombó. Varietat bombón. Perfecte. Ens agrada descobrir coses noves. El venen a Pego en la cooperativa. En la cooperativa de Pego venen de 2 sats que n'hi ha que estan produint arròs bombón. I la finca del Rosario també fa arròs bombón. Perfecte. Hi ha que destacar i promocionar lo nostre, lo particular i el que tenim així com a que ens identifica, no? Home, a banda de que és nostre i ens identifica, té una qualitat excel·lent. És que és singular, i per això jo penso que n'hi ha que potenciar-ho. Perfecte, ja arribem al temps de posar el punt final a aquesta xerradeta. Vicent Faro, podem estar molt de temps parlant perquè, afortunadament, com dèiem, parlem d'un sector emergent que donarà molt més que parlar, això sí, amb implicació dels llauradors i el suport institucional, almenys el del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, el té, amb aquests estudis, centrar-se en la producció, en el consum, en la investigació, que també és important al respecte. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i fins una pròxima, que tornem a parlar de l'agricultura ecològica. Sí, jo vos demane que des del comitè estem oberts a col·laborar en els mitjans de comunicació i contents de donar resposta a totes aquestes preguntes que té la societat. Perfecte, gràcies. Fins una pròxima. Adéu. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de primeríssima línia. Tenim a la mar així a un tir de pedra i darrere tenim l'Hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia, que és l'escenari habitual d'este temps de magazín. Gràcies per estar ahí. Ja saben que poden seguir-nos també per streaming en la web telesafor.com. Estiguen
on estiguen en qualsevol part del món. La web telesafor.com. Fins al pròxim programa.